esta moció el que ve a dir, el que ve a demanar és que de la mateixa manera que quan una ciutadana o un ciutadà està deutorant l'Ajuntament i se li reclama per a que pague tot allò que deu, també és obligació de l'Ajuntament reclamar a les administracions públiques tot allò que li dega, que no és poc. Tenim 1,5 milió d'euros per part de la Generalitat Valenciana i 1,7 milió d'euros per part de l'Estat, en aquest cas en concepte de fons FEDER, tot en concepte de subvencions. I cal que es demani perquè és l'obligació de l'Ajuntament fer-ho. L'obligació de l'Ajuntament és defendre els interessos dels algemesinencs i la passivitat o el no fer-ho seria no velar correctament els interessos dels que estem representant. Per això el que tenim que fer així és demanar el que li pertany, demanar el que es pertany és una cosa molt legítima i inexcusable front al poble al que estem representant. Gràcies. Nosaltres anem a recolzar la moció esta. Evidentment, pensem que tot això es deve perquè encara n'hi ha un dèficit democràtic en la construcció de l'estat en el que estem vivint, en una poca aposta encara per al municipalisme, i també moltes vegades ens trobem en què els ajuntaments assumeixen una sèrie de competències que són externes, alienes, o que poden ser d'altres administracions. I tot això provoca moltes vegades aquestes faltes de finançament, ens llancem moltes vegades les persones que estem al front dels ajuntaments a assumir històries confiant en subvencions i no en diners que haurien de tindre, i per això un poc el que vos proposem seria afegir un tercer punt que per a nosaltres, per a Esquerra Unida, és també fonamental de generació d'aquest dèficit, de per què es provoca, que és tot allò que cada vegada que se constitueix la federació, tant l'espanyola com la valenciana, de municipis i províncies, és allò d'un repart distribuït a l'Estat d'un 50, 25 o 25. Crec que últimament s'ha quedat en que fora el 33, 33, 33. És la tercera part dels impostos per al govern central, la tercera part per al govern autonòmic i la tercera part per als ajuntaments. En això els ajuntaments s'alliberarien, entre cometes, per parlar d'alguna manera, d'aquesta dependència que han tingut fins ara en aquests anys de bonança de la Rajola, i també s'alliberarien d'aquests deutes aliens de fer això no pot assumir la comunitat autònoma, per tant tu assumeixes, t'ho donem una subvenció que després tarda molt en arribar, i la proposta seria instar a l'administració autonòmica i estatal a complir allò aprovat a la Federació de Municipis i Províncies i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Moltes gràcies. En primer lloc, la veritat que agrair a tots els grups polítics que en aquests moments estan apoyant el que està fent en aquests moments l'equip de govern. Estem treballant dia a dia, demanant a totes les institucions, reclamant els pagaments que tenen pendents, com no podria ser d'una altra manera, perquè nosaltres estem així per a treballar per als nostres pobles i per als nostres ciutadans. Per tant, no és cap de dubte a cap de grup, a cap de vostès, que nosaltres estem fent el que cal, el que correspon. Per supost, en totes aquestes xifres que acaben de comentar, el 1.700.000, que tots sabem que són fons FEDER, són fons que preveixen d'Europa, però tenen que passar primer pel govern central. És a dir, està passant per el govern de fa un temps, sabem que el govern del Partit Socialista, en el qual, potser degut a que havia de ficar en marxa el planer, francament, aquests rebuts que nosaltres ja teníem ja enviats a Madrid en la corresponent certificacions i tot, estaven pareix que en algun calaix. Afortunadament he tingut la gran sort que el nou govern, el senyor Rajoy, està impulsant el que són tots aquests deutes que proveeixen d'Europa per a que arriben a totes les nostres construccions, que són, en certes maneres i en certs modos, nosaltres hem estat fent front als pagaments, els nostres constructors han estat cobrant, i això pot suposar algun desequilibri econòmic, però que de moment, avui per avui, estem portant-lo prou bé.
avui per avui. Per tant, no li cap de dubte, senyor Bermúdez, i a vostès tampoc, que el nostre alcalde fa les gestions oportunes i on calen, en Madrid, en València, en la Diputació i on siga. I n'hi ha molts deutes que per supost se fan per compensació, com estem fent. La Diputació, a hores d'ara, francament, estem quasi compensats. Acabem de fer una compensació, tenim una altra en marxa i el deute serà mínim, afortunadament. I les altres administracions estan fent exactament el mateix. Per tant, agraït perquè nosaltres també anem a votar a favor de que se demane el que es deuen, perquè per supost estem així per treballar pels interessos del nostre poble, dels nostres ciutadans, i tots aquests diners que es venen, que són nostres, ficar-los en les polítiques socials o de treball que calguen per al nostre poble, per supost, i agrair-los això, que estem tots d'acord. Gràcies. Agrair a tots els grups el seu recolzament. Pense que tots estem actuant conforme cal. Parle jo perquè com veig que Maria Ángeles m'ha al·ludit a mi i té ganes que parli, doncs vaig a donar-li aquest content, però abans havia parlat Lorena. Ja, és la costum, no passa res. A més, per a mi és un honor. Simplement indicar que a mi me pareix molt bé tot el que has dit, però crec que a veure, hem de ser justos. És cert que n'hi ha 1.700.000 dels fons FEDER, desconec per què, s'han quedat les factures en el caixó i tal, però també és cert, no farem al·lusió en la moció al deute de Diputació, que també ens deu, però nosaltres es deguem i per tant se compensa, per tant no entrarem en aquest tema, però també és cert que un problema greu per a l'economia local està que la Generalitat també ens deu. Si nosaltres presentem aquesta moció no és precisament per anar en contra de l'equip de govern, sinó per a sumar inèrcies, per a anar en el mateix camí. Jo no dubte que el senyor alcalde i el regidor responsable de qualsevol àrea farà les gestions oportunes per a cobrar, perquè així ningú és tonto i tot el món sap que ens fan falta diners. Pense que, i pensàvem, i per això presentant la moció, que el que calia era pronunciar-nos al més alt nivell, és a dir, la major veu que representa el CMSI, a més del senyor alcalde, que és el que el representa oficialment, la veu de 21 regidors reclamant i aquest pagament del deute crec jo que té molta força i així ho heu entès vosaltres. Per tant, agrair a tot el món que se suma a la moció, perquè no és una moció de més al CMSI, és una moció a favor del CMSI i dona igual que la estem presentant nosaltres, Esquerra Unida, el PSOE o el PP. Tots els que estem així ens han votat els alxemesinencs i alxemesinenques i per tant a ells ens deguem. Després cada un deu les fidelitats que deu al seu partit, però la primera fidelitat de tots els que estem així és mirar per els interessos i per les arques municipals. I m'alegre molt que anem tots en la mateixa línia, com no podia ser d'altra manera, i espero que sumem esforços els 4 grups en aquest sentit i en altres mocions que presentem nosaltres o que siga. Per el tema que han proposat, nosaltres no tenim cap problema a una cosa que està aprovat també per la Federació Valenciana de Municipis. Voldria també que la resta de grups, el Partit Popular i el PSOE, digueren aquest punt d'això, però pensem que és una declaració de principis i suposo que no hi haurà cap problema en afegir-ho, però tampoc m'agradaria que fos un obstacle. Sí. Bé, doncs queda aprovat aquest punt per unanimitat.